El meu pensament és el fruit d'una evolució. La trajectòria que, diríem, m'ha marcat més és precisament fruit d'una reflexió que em vaig fer observant una litografia de Miró. Actualment es dona la paradoxa de que estic fent una música que no es pot escriure en partitura i estic fent unes partitures que no es poden tocar, que són per contemplar. Bé, jo diria que això és ser artista del so, no? L'exar més la mà de l'artista. Això era l'important. I en el fons és que aquesta és la diferència amb John Cage. La meva influència no va ser Cage pròpiament, sinó que va ser en Brossa. L'atzar té un poder creatiu increïble. Només cal contemplar el nostre entorn. Al nostre entorn hi veiem ciutats que les ha fet l'obra i no, l'home, i no són fets a l'atzar. Hi ha que els agraden, hi ha que no. Però si anem una mica més lluny, ens trobem amb una natura que ha estat fet construir de l'atzar. Un atzar que ha anat actuant durant milions d'anys. Vols algú més meravellós que el propi home com a creació? Tota feta a l'atzar. Les escoles de música i conservatoris tenen una metodologia d'ensenyament que limita a uns certs coneixements molt tècnics musicals, però que són bastant limitadors. Són limitadors perquè els conec, també els vaig estudiar, no? Però a l'estudiar ciències, el principal que vaig aprendre a la universitat és a pensar, a plantejar problemes i a resoldre'ls. He tingut contactes amb persones que m'han obert camins en aquest sentit. Un d'ells és Eduard Bonet, que em va explicar molt bé la probabilitat estadística i em va ensenyar mètodes de l'estadística que vaig poder assimilar i desenvolupar. I un altre, Abraham Moore, a qui el vaig conèixer personalment, i la seva teoria de la informació em va fer contemplar el conjunt, el concepte conjunt global, la qual lliga molt, molt bé també amb l'estadística, que també és una metodologia per desenvolupar fenòmens globals. Si Xenakis s'havia dedicat a utilitzar les fórmules de la probabilitat, de les lleis que ja s'havien descobert durant el segle XIX, jo, gràcies al Bonet, em vaig dedicar a les de l'estadística, que són procediments. Conceptualment és el mateix, però els procediments són diferents. I es parteix de taules de números aleatoris, etc. Hi ha una tècnica que no és complicada i tothom la pot aplicar. El fet taula rasa del passat significava renunciar a tots uns pilars que fins llavors havien estat inamovibles, i tot intent que es fes havia de ser experimental. Perquè posar-se a fer sonates, com s'havia fet sempre, fugues. Avui dia en un programa podem fer fugues tan perfectes com les de Bach i podem tenir 2.000 alhora. I per què volem tantes fugues? Que es tracta de fer una cosa diferent cada vegada. El treballar en aquests laboratoris
que durant una colla d'anys només hi va haver quatre a Europa, el de París, de la ràdio de París, el de la ràdio de Colònia, el de la ràdio de Milà i un de privat que tenia Robert Gerard, que li havia muntat a casa seva la BBC. En els que eren públics hi van treballar molts, molts compositors i s'hi va fer molta feina. I es va poder millorar molt el coneixement del so. És a dir, el so és molt més complicat del que em creia fins a meitat de segle. Per tant, quan hi va haver un moment, que era l'any 67-68, que jo estava treballant ja amb els procediments estadístics, el professor Vergés, que era el director del centre de càlcul de l'Escola d'Enginyers, on hi havia l'únic ordinador que hi havia a tota la universitat, i vam estar elaborant programes ja, i l'any 68-69 ja vaig fer obres compostes amb l'ordinador. El laboratori Fonos el vam fundar, penso que oficialment el 74, però havien començat una mica abans, amb en Andrés Levin, que és d'aquí, però havia estudiat enginyeria industrial i va obtenir una beca per anar als Estats Units. Però entretant jo havia conegut aquí el Luis Calejo, que aquest també era enginyer industrial, amb una gran sensibilitat musical i que sabia molt d'electrònica, un gran matemàtic, era un superdotat. Jo sempre he cregut que aquest era el camí de futur per la música. El que passa és que, tal com va passar amb el piano, des que es va inventar el piano o es va construir el primer piano, fins que es va fer la primera obra autènticament pianística, van passar més de 100 anys. Perquè el mateix Mozart escrivia per piano, però amb mentalitat de clavecí. I el primer que va fer obres explícitament pianístiques va ser Beethoven. Hi havien passat més de 100 anys. Jo crec que amb això passarà igual. El concepte de passar de línia a camp és, potser podríem resumir d'una manera molt repetània, és que la música conceptual de camp no es pot xiular. És a dir, la música va néixer del cant. És a dir, hi ha alguns antropòlegs que diuen que l'home cantava abans de saber parlar. L'escolta ja és global. S'escolta el conjunt. I després l'aspecte lúdic és que em sembla que és l'ho és.
és pel meu gust el més atractiu de la música. Els francesos li diuen, no li diuen tocar música, sinó jugar a música. No? És un joc. I el que vulgui donar-li transcendència, doncs... Vaja, jo no ho entenc, perquè vull dir, més que en Wagner ja no li donaran. Té una gran capacitat d'expressió, és a dir, expressa molt, però en canvi no explica, és incapaç d'explicar res. És un misteri en el qual el mateix Lewis Strauss deia hem topat amb la música perquè aquí no... L'estructuralisme ja no es pot explicar. Qui li dona sentit és el propi auditor. I això sí que ho trobo meravellós, perquè cada auditor li pot donar un sentit diferent. Potser està bé que als alumnes se'ls hi facin fer anàlisis perquè veure com han solucionat les coses els altres. Però a mi no m'agrada. Fer una anàlisi és com disseccionar un cadàver. No ens diu res de la vida d'aquell individu. Tal com es fan i com es feien, té tota una mena de litúrgia al seu entorn que va ser creada al segle XIX, però que no té cap raó de ser. Vull dir, les coses poden ser diferents. I això és el que em va portar, en certa manera, a plantejar obres en què la cosa no fos igual. A partir del moment que vaig tenir l'ordinador i vaig poder escriure directament amb l'ordinador, li vaig anar agafant afició a escriure, sobretot per la facilitat d'esmena, no? En certa manera, si m'ha tocat escriure aquestes coses, perquè no ho feien els altres? Perquè, vull dir, són reflexions que les podia fer un teòric, no? Sense ser un compositor. Però mira, un dels hàndicaps que em vaig trobar de jove era el desconeixement de la pròpia tradició musical. La música que es ven és la comercial, que és una música que no porta res. Fins que la societat humana sigui prou desenvolupada com per desitjar l'art. La gent no té una formació suficient per apreciar l'art. I llavors tot aquell que digui això no ho entenc i tal, va completament desencaminat, perquè no hi ha res a entendre, el que s'ha de fer és disfrutar-ho.
se l'ensenyés a escoltar. Hi ha alguna obra que hagis fet que mai s'hagi representat? Ui, una pila. Una d'elles, una òpera feta amb Ambrosa i amb en Tàpies, encarregada pel Liceu per estrenar l'any 90. I no es va estrenar l'any 90, ni el 2000, ni el 2010, i potser esperant pel centenari de tots.